Cardedeu Digital intenta tocar tots els àmbits de l'aplicació de les noves tecnologies. En aquesta ocasió tocava parlar dels portals d'internet i les seves possibilitats. Per cert, que l'espai on es fan aquestes xerrades serà la Sala Sarau, ja que al Bar Taran van estar en obres. La sessió anava dirigida a les entitats i al comerç. Les oportunitats que ofereix la presència a internet i les diferents estratègies per ser fàcilment localitzats i per connectar i fidelitzar els usuaris clients. Ignasi García Milà va fer un repàs pels diferents tipus de portals, els criteris a considerar a l'hora de plantejar la seva estructura i les eines disponibles per a la seva construcció. També es va analitzar l'estat actual de l'ús d'internet al comerç. Un 57% dels comerços tenen accés a internet. Els que no en tenen consideren que no és necessari o que no paga la pena. D'entre els que sí en tenen, el 92% utilitzen el correu electrònic i el 38% tenen algun tipus de pàgina web. Prop del 50% dels comerços que tenen internet no veuen del tot necessari disposar d'una pàgina web. D'aquests resultats es pot concloure que hi ha encara molt camí per recórrer en l'ús i aprofitament de la xarxa en el món del comerç de proximitat, donada la cada dia més elevada incidència d'internet en la distribució de béns i serveis i en els hàbits de consum.